Hola, molt bona vesprada. Si estem, quan arriba el test de magàcia, entre Safor, en un dels escenaris habituals, com és l'hotel RH Bairén, així, en primera línia de la platja. Avui els anem a parlar de el jardí de la fada Esperança. Sí, anem a contar-los una història, un conte de fades. Atractiu, veritat? Doncs bé, anem a fer-ho de la mà de l'autora d'aquest llibre i també ella és, té una vessant docent, que és directora del Centre Francesc Arròs de la localitat de La Font, per a parlar de dos programes educatius. Un d'ells té el nom concret de Aprenent a ser lliures i del que es tracta és de fer treballar a l'alumnat sobre la diversitat sexual. I l'altre programa educatiu que acaba de finalitzar en aquest curs escolar du per nom El termòmetre de la salut verbal i es tracta de fer aquesta relació, la reacció física davant insults o també aquesta reacció davant paraules boniques. Anem a parlar de totes aquestes qüestions amb l'autora d'aquest llibre i la professora directora del Col·legi Francesc Carròs de la Font, Joaquina Barba. Joaquina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, benvinguda aquí al magazín de Telesafor. Ja saps que aquesta és ta casa. Sempre que tens alguna iniciativa interessant, que sol ser tot el que m'emprens, així estem en ganes de fer-nos ressò. Si sembla, anem a parlar, però ho deixarem per a després parlar del jardí de la fada Esperança. Molt bé. El per què un conte de fades, però directora del Col·legi Francesc Carròs de la Font, programa Aprenent a ser lliures, fer treballar l'alumnat sobre diversitat sexual. I tot això tinc entès que amb l'autorització, la participació, la col·laboració de tota la comunitat educativa, pares i mares també, no? Sí, clar que sí. Aquesta iniciativa naix el curs passat, quan nosaltres tanquem el curs 2017-2018 i posem sobre la taula la memòria de tot el que s'ha fet, vegem la necessitat de programar aquest tipus de taller per al curs següent, perquè considerem que treballar la diversitat sexual és molt important en els nostres alumnes, perquè ells són el futur. I és des de la base que hem de començar a treballar i a conscienciar. S'acorda en Consell Escolar de Centre i és des de l'Ajuntament de la localitat que jo rep l'ajuda amb la persona que es dedica a fer els tallers, que és la psicòloga Olga Redondo. Ella ve al centre i amb ella programem quines són les necessitats. Jo li faig compartir, la faig participar de les necessitats que jo veig educatives en el meu centre en aquest àmbit. Ah. I com es materialitza ese treball amb l'alumnat en diferents tallers, en l'horari lectiu, suposo? Clar, els tallers es fan dins de l'horari escolar i el que es fa és, Olga aporta a l'alumnat una mena de ninot que no té, que no té trets específics, però són un cap de suro, d'acord? Està elaborat amb suro i fusta i simplement és la silueta. I ella el que fa és fa equips en les aules, perquè ho hem treballat des de 3 anys fins a 6è de primària, d'acord? I ella el que fa és dividir l'alumnat en equips, cada equip té una caixa i aquesta caixa conté diferents elements, pot contindre perruques, pot contindre vestits, accessoris, bisuteria, i cada equip va traient aquells accessoris que sembla que són interessants per al ninot que estan muntant. A la fi, el resultat pues, serà una persona X. Clar, amb serà sorprenent, suposo, perquè és crear una figura, una persona, en la ment neta, per dir-ho d'alguna manera, sense relacionar sexe amb rols. Ahí és, on està, el secret. Sense estereotips, no? Sense estereotips. I del resultat, ells hauran de ser capaços de definir com creuen que és aquesta persona per l'aspecte que té, que és el que ells mateixos li han donat, d'acord? I a partir d'ahir és d'on estirem i comencem a treballar en la diversitat sexual i els estereotips. A partir de cinquè i sisè de primària hem introduït també els gustos sexuals, que en els cursos inferiors consideraven que no era encara el moment. I la veritat és que està molt interessant perquè nosaltres tenim alumnat que ho necessita. Sí. Que necessita... Són treballs necessaris front a la realitat que s'imposa. Clar, això és la nostra societat. Afortunadament, la diversitat
som diferents, estem barrejats i aquesta diferència és la que ens enriqueix. Mm-hmm. I jo no sé, suposo que hauran hagut sorpreses per a bé, per a positiu, no? Haurà sigut una experiència enriquidora com a docent, com a directora, responsable de tot l'equip. Alguna sorpresa destacada? S'ha posat en comú? Mira, han hagut sorpreses precioses. Ha hagut una posada en comú en la Casa de la Cultura. Allí varen reunir tot l'alumnat del centre. Nosaltres tenim al voltant de 300 alumnes. I va eixir un representant, un o no, dos representants per aula, amb el ninot que van elaborar. Sí. I allí es va fer una posada en comú de què s'havia sentit o què recordaven ells de l'activitat que s'havia fet, i que eren paraules com tolerància, llibertat, respecte, estima. Entens? La veritat és que ha sigut una activitat preciosa i hem vist sorpreses molt boniques. Sí, i el que comentaves al principi, Joaquina, que és important educar en valors, aquests valors d'igualtat davant la diversitat sexual, en aquest cas, sense oblidar el nom complet, el concepte complet, que seria diversitat afectiu-sexual, familiar i de gènere. Tot això treballar-ho en edats primerenques, no? Clar. Educar en valors des de la base. És que és l'única manera. De fet, jo sé que els adults estem avançant en molts aspectes, afortunadament, però hi ha molta tasca per fer. Sí. Qui vulgui fer-ho extensiu a aquesta part de la societat, jo la ho respecte, però jo sóc docent i en les meues mans hi ha menors. Sí. I jo considero que és començant pels menors que podem construir un futur millor. I sí. Comentava que no només ese programa educatiu, que podria dir jo que és referent en tota la comarca de la Safor, per no anar més enllà de territoris que vagin de l'àmbit, més enllà de l'àmbit comarcal. I l'altre és, comentaves, el termòmetre de la salut verbal. Com sorgís també aquest programa? Sorgís també de la mà d'Olga Redondo, de la psicòloga que ha subvencionat l'Ajuntament per a poder treballar tots aquests aspectes educatius. I jo li ho proposo a Olga perquè ve de la mà del taller anterior, perquè he descobert que els alumnes consideren que insultar-se o tindre un to de veu agressiu o fins i tot una actitud determinada, que això no és violència. I hem pogut demostrar que sí que ho és. I sobretot hem començat a fer-los veure quin tipus de química corporal es desperta en la persona quan tu generes insults o quan es reps, i quin tipus d'energia o química es desperta en el teu cos quan tu el comuniques en l'altre des de l'amor, des de la tolerància, des del respecte, o quan reps aquest tipus de paraules en tu. No? I clar, ells s'han sorprès perquè en cap moment consideraven violència un insult o, sí, o un despreci mitjançant un gest. No. Ai. I la veritat és que pues, també estem tenint moltes sorpreses. Ahir vam tancar l'activitat, hi ha una aula en concret, una aula de cinquè, que ha rebut un premi especial perquè, acompanyat de l'explicació del que significava, no?, de tota l'activitat que s'ha fet sobre el termòmetre de la salut verbal, ells tenen un termòmetre a l'aula. És una mena de recipient on s'introduixen unes boles cada vegada que hi ha maneres de comunicar-se positives, d'acord? Hi ha hagut una aula en concret, és la de 5B del centre, que tenia des de que vas començar l'activitat a ara, que la veritat és que no han tingut molt de temps de dedicar-li a aquest taller, pues era la que més boles tenia. Cada alumnat té la seva targeta, també de la salut verbal, on rep unes anotacions o felicitacions depenent de com s'ha comunicat amb els altres, no? I una experiència, són experiències que hem iniciat, però hem de continuar treballant. Això anava a dir, té continuïtat. Tenen, la idea que és al proper curs hem de continuar en l'activitat. Suposa que, no sé si aquest tipus de programes, sabeu si es desenvolupen en altres centres, perquè seria una llàstima que no es fera extensiu a la resta d'àmbits escolars. Ja, la veritat és que jo com a directora i com a membre de la Junta de Directors del País Valencià he dut aquest taller a les nostres jornades de directors enguany. He volgut que es donara a conèixer aquest tipus d'activitat perquè està bé que jo les faça, no? Però no me les puc quedar. Són activitats per compartir i per anar fent-les extensives. S'ha de ser molt atrevit.
d'acord? Per a poder fer aquest tipus d'activitat. Per això, Joaquina, jo al principi he dit que comptava amb la col·laboració de tota la comunitat educativa. Està aprovada. Que això és important. Són activitats aprovades en el Consell Escolar de Centre, d'acord? I allí la representació és de tota la comunitat educativa. Però ja comentaves que és una iniciativa atrevida. Sí, sí que ho és. Sí que ho és, i jo vull que més centres siguin atrevits i que me telefonen moltíssim per a dir-me en qui s'ha de posar en contacte per a continuar treballant en aquesta línia. Bueno, des d'ací, des d'aquesta plataforma que és el magazín de Telesafor, volien donar esa espenta, que no se la mereix, però donar esa espenta, col·laborar un poc en el fer-nos ressò d'aquesta iniciativa que beneficia a les generacions futures, que és la societat del futur. Estic molt agraïda. Igualtat. De que me doneu l'oportunitat. Una coseta, punt i a banda. Vinga. No punt i final, perquè suposa que aquesta vessant docent, Joaquina, haurà servit bona cosa per a plantejar històries com aquesta, com el Jardí de la Fada Esperança. La teua relació amb la literatura infantil i juvenil, això ja és de per vida, no? Sí, jo no me pense borrar. A mi m'ha triat la literatura infantil i juvenil perquè jo sent que tinc moltes coses que aportar als xiquets i a la gent jove, i per suposat, encara que la vida avança i obris noves portes, eixa porta no la pensé tancar mai. I conta'ns, el Jardí de la Fada Esperança, per què una història de fada? Bueno, primer, quina és la sinopsi, podríem dir, l'argument del conte? A veure... és un conte molt divertit, però també molt humà i molt complex, perquè barreja el món de la fantasia, el món de les fades, amb el món dels humans. Treballa aquesta línia tan màgica, tan sutil, que separa el món de la màgia del món material. I, bueno, jo volia demostrar que les fades existeixen. Els xiquets de la meva escola diuen que jo sóc una fada. Per tant, sóc... Pensava que anaves a dir, els xiquets del meu col·le diuen que estic boja. No, ells diuen que sóc una fada. I és una història per a creure, per a tindre fe en que el món de la màgia està ahí, molt pròxim a nosaltres, acompanyant-nos, i que té la seva utilitat en el món material. D'acord? No és que estigui el món de la màgia per un costat i els humans estiguin per l'altre. Estem directament relacionats i ens necessitem uns als altres. Però com sorgeix aquesta idea? Aquesta idea... En quin moment? Aquesta idea sorgeix... La veritat és que la idea sorgeix del poema inicial que n'hi ha en el... En la primera pàgina del llibre és un poema... I no me preguntes per què, aquests versos començaren a repicar un dia en el meu cap. I jo vaig estirar d'ells, i d'aixòs versos va néixer aquesta història. Si sembla, anem a llegir alguns versos. La fada Esperança endreça el jardí, arranca males herbes i cull el gesmil, olora les roses, devora el camí, i acarona margarides que van néixer ahir. Els teus inicis en la literatura juvenil, infantil, estàs també lligada amb la teua professió com a docent? Totalment, perquè és allà on m'inspira, en l'escola, en els xiquets, en les seues paraules, en el que ells ens transmeten. I el Jardí de la Fada Esperança és una escola de fades, val? I les fades d'aquesta escola van a ensenyar als humans a estimar, a obrir els seus cors i a estimar. I que, mira, està totalment relacionat amb el que diem abans, en els projectes que he posat en marxa en l'escola. És obrir la ment, és obrir el cor, és trencar esquemes, estructures antigues que d'alguna manera portem gravades en l'ADN, que heretem dels avantpassats, i que ara ja no corresponen. El món està canviant i nosaltres hem d'ajudar. A mi què me toca? Mitjançant l'escola i la literatura, doncs el meu granet d'arena des d'ahir. A tu, Daniel, des d'on? Des de les entrevistes. Entens? Es tracta de transformar el món i d'obrir portes. Suposa que en cap moment t'arrepentixes d'aquest camí, encetat? Mai m'arrepentiré. I no veus el final? No el veig. No el veus. Al contrari, moltíssimes possibilitats. És un regal poder tindre aquesta
oportunitat, no? De poder expressar-me, de poder comunicar. És cert que tothom no ho valorarà igual ni ho apreciarà, però aquest és el problema d'aquestes persones. Sí. Jo tinc aquest camí i aquest és el que vaig a caminar. Una cosa, el llibre es presentava coincidint en la Fira del Llibre de València, no? Sí. Com estàs veient la recepció, no? Pues bé, estic molt contenta, la veritat, perquè la Fira del Llibre d'enguany de València, que ha funcionat bé, però que ha tingut dies, perquè quan la fira cau enmig de les vacances o pròximes a les vacances, sempre és més complicada. Mm. La veritat és que es van vendre molts llibres, va tindre acceptació, estic molt contenta. Mm. I el llibre està venent-se molt bé. Editorial Bromera, sí. Que també ja és una senyal de confiança, no? Molta satisfacció de treballar sempre per a Bromera, la veritat és que sí. Bueno, també hem de fer referència, perquè hem parlat de literatura infantil, sobretot infantil i juvenil, la il·lustració, els dibuixos, és una part fonamental, és que són dibuixos de Gerard Miquel, que la veritat és que satisfeta en com s'ha interpretat el teu missatge. Jo la paraula satisfeta no, val? Anem a dir sorpresa, perquè jo no havia treballat mai amb aquest il·lustrador. Quan vaig veure les il·lustracions no sabia com pronunciar-me, perquè em van sorprendre, perquè quan jo escric visualitze molt els meus personatges. Sí. I aquestes il·lustracions no tenen res que veure a les imatges que jo havia fet en el meu cap. He de dir que han passat els dies i ja les trobe més amigues. Ja vas familiaritzant-te amb elles. Sí, perfecte. Una cosa, hem de posar ja, anar posant el punt i final d'aquesta xerradeta. Novel·la entre mans. Sí. Què pots sí. avançar? De la novel·la puc dir-te que jo ja l'havia donat per finalitzada, però ara, després d'unes setmanes al calaix, vaig a fer una revisió. És la meva primera novel·la d'adults. Uh-huh. És una novel·la que parla sobre l'amor, sobre les relacions personals, té molt de la meva experiència personal, encara que està novel·lat, perquè contar-ho tot tal qual me semblava dur, però escriure-la està molt positiu per a mi a nivell personal. I sobretot el missatge més important és que crec que estem confosos pel que respecta al significat de l'amor. Jo crec que tenim una confusió molt gran les persones del que és l'amor i una relació tòxica o una relació que t'encadena. Uh-huh. Això és el tema principal. Últimament es parla molt del mal que fa aquests estereotips que té la joventut sobre aquest amor romàntic que fa més mal que bé. Hi ha que reestructurar i jo crec que sempre que acabe un treball... darrerament no ho feia en les novel·les infantils, però aquesta novel·la d'adults l'han llegida 4 persones de moltíssima confiança per a mi, val? I una d'aquestes persones el que m'ha dit és què important serà aquesta novel·la per a ser llegida per a dones de 20 anys, de 25 anys, de 18 anys. Quan jo l'escrivia quasi que pensava més en dones pues, d'una edat més madura, però Anna em va fer una reflexió i em vaig donar compte de que què important seria que dones de 18 anys, de 20 anys i de 25 anys pogueren llegir aquest llibre, que és molt fàcil de llegir, és lleuger, no és molt llarg, perquè estic preocupada, profundament preocupada, perquè no avancem les dones en molts aspectes. I un d'ells és el valor, el nostre valor com a dones i el que significa realment que ens estimen. Perquè com que moltes dones encara no sabem estimar-nos... Comencem per l'autoestima. Comencem per l'autoestima. Perfecte. Joaquina Barba, un plaer aquesta xerradeta amb tu. Bueno, quan estic allà a la novel·la Calenteta, també se n'hi ha així al magasin de l'Esafor i ho compartim. Molt bé. Serà un plaer. De moment, disfrutem d'aquest jardí de la Fada Esperança. Moltes gràcies, Joaquina. A tu fins sempre. La pròxima. Posem el punt i final. Avui volíem parlar d'este treball a través de Joaquina Barba i sobretot, important, el missatge que llança amb tot allò que du entre mans i la gent que arrossega per a fer que siga un èxit i sobretot anar sembrant aquestes llavoretes. El jardí de la Fada Esperança. Posem el punt i final. Gràcies per la seva atenció i fins la pròxima, Gassin. Les plantes aromàtiques són aquelles, pues, com diu el seu propi nom, pues, que són flairoses, que fan olor
I això és perquè tenen unes essències, tenen uns olis essencials que els ajuden a protegir-se de l'excés de calor i de la sequera. En evaporar-se, diguem-ne, que consumeixen energia i ajuden a la planta a reduir la temperatura i, per tant, suportar això, pues, el clima advers que és el Mediterrani. Per això a la nostra comarca són tan abundants les plantes aromàtiques que, a més, tenen un valor medicinal i també un valor culinari. Moltes de les plantes que trobem per les nostres muntanyes les podem utilitzar i s'han utilitzat tradicionalment a la cuina. Per exemple, la pebrella per a fer salmorres d'olives, de penques, de tomàques, de raïm de pastor i molts altres. Però moltes altres plantes també les podem utilitzar per donar un sabor i, a més, són plantes en general que són digestives i, per tant, s'han utilitzat això també tradicionalment per ajudar a que els aliments, sobretot aquells més pesats, pues, es puguen digerir d'una manera més senzilla. Una de les plantes que podem trobar en les nostres muntanyes és el timó, ja dic, la pebrella, però una molt freqüent també és la sejolida, saboritja o herba d'olives, que és esta d'ací, que bueno, és abundantíssima a la major part de les muntanyes, sobretot en aquelles més seques. Simplement hauríem d'anar al camp, ens hem d'habilitar unes tisores per no arrencar mai la planta i anar tallant trossets i directament la podríem utilitzar o bé fresca, pues, això va molt bé en el peix, o bé assecar-la i preparar allò que us ensenyaré a fer avui, que és una sal aromàtica. Agafaríem les plantes i les posaríem a secar. I una vegada seques, ara veureu què fem. Bé, una vegada estem a casa i ja tenim la planta seca, el que podem fer és o bé amb un molinet clàssic de cafè d'aquest de mà que vas girant, o bé avui en dia n'hi ha molinets elèctrics que són molt, diguem, molt pràctics, però posem la planta seca, les fulletes, hem de traure una miqueta les tiges, els bastonets, i ho posem dins i en un parell de minuts la planta la triturem i queda feta una polseta aromàtica, magnífica. I el que farem serà, una vegada feta la polseta de la planta aromàtica, barrejar-la en un pot de sal. Això ja va una miqueta per gustos, la quantitat que hem de posar-la, el percentatge. Jo sol fer, o sigui, una tercera part de planta i dues terceres parts de sal. Això també depèn de a cadascú conforme li agrada. Ho mesclarem tot bé i el que tenim és una sal que ens servirà, pues, per això, per utilitzar-la en la cuina, no sé, en les sopes, en els gazpachos, en la mateixa carn que podem torrar, en una truita o sobretot en l'ensalada. Salem i el que fem és aromatitzar i ajudar a la digestibilitat del plat que estem cuinant. Espero que la recepta o que la pràctica que presentem us siga fàcil de realitzar i que la poseu en pràctica.